En la web de l'STPB tenim, a banda del formulari, tenim una segona notícia, que és la comparativa de la proposta del 9 de juny amb la del 5 de juny. I en aquesta proposta han afegit dos annexos, un de retribucions i un altre d'infraestructures, que us volem explicar. En el quadre que teniu en pantalla s'ha fet una projecció sobre com quedaria la nòmina en 2028, tenint en compte un hipotètic creixement de l'IPC del 3%. I en la quantitat final sí que s'aplica aquest creixement de l'IPC, sobretot el salari. Però tenim el problema de que ni ens han enviat una modificació de l'acord, ni una addenda, ni res del que van dir en les meses anteriors. Per tant, dependrà de qui estiga governant en el 2028 que interprete que l'acord diu que s'ha d'aplicar sobre el conjunt del salari i no sobre el complement específic. I dos, com que també està lligat a que tinguin pressupost, tampoc tenim cap garantia que en 2028 s'apliqui aquesta fórmula, perquè la redacció de l'acord ho diu claríssim. És sobre el complement específic i sempre i quan hi hagi disponibilitat pressupostària. Per tant, això és una campanya de publicitat i no és una realitat. Bé, i ara passem a infraestructures. Com veieu, aquí hi ha tres parts. La primera part és el pressupost que està previst per al 2026 i estan totes les actuacions que estan recollides en els pressupostos. Casualment no han posat la columna de pressupost, vull dir, no sabem en este PDF no sabem què van a destinar a cada centre. Tens d'anar a la pàgina web de la Conselleria d'Hisenda, entrar en el pressupost de 2028, entrar en el pressupost de la Conselleria d'Educació, buscar infraestructures educatives i anar a l'apartat del FP6, crec que és. I ahí veureu el pressupost de cada centre. I sí que han posat en la frase aquesta que està en verd, que són els centres afectats per la DANA, així sí que han especificat quins centres són, perquè en els pressupostos no està especificat. Per tant, per a saber el SEIP Lorba quina és la inversió que van a fer en 2026, cal anar als pressupostos i buscar la columna de pressupost, que així no està. Això per una banda. I després, si continuem al següent bloc, això és el pla edificant. El pla edificant, si us fixeu en les dates, anem passant, és molt llarg el document, però en resum, no hi ha ni una delegació de competències per part del govern valencià des que governa el PP als ajuntaments, zero. Són totes les que va preveure el Botànic i són les que s'estan executant ara. Per tant, a la pregunta que vam fer en la mesa sobre quantes delegacions s'havien fet als ajuntaments des de 2023, des que està este govern, la resposta és zero. I ho sabem per aquest document, no perquè ho diguera el director general d'Infraestructures. I després, l'última pàgina de totes són, que és la que més costa de veure, perquè està molt xicotet, entenem que són actuacions menors que s'han fet en tots els centres afectats per la DANA. Però tampoc no hi ha ni pressupost ni hi ha res. Però entenem que són obres menors. Per tant, la informació que porta aquest document tampoc és que sigui una gran clarificació de quines actuacions s'han fet en la zona DANA des que es va produir les inundacions. Finalment, tornem a la pàgina on teniu també la comparativa que hem fet respecte al document del 5 de juny. L'únic que hem fet és els canvis que hem observat que s'han introduït en el document del 9 de juny i els hem marcat en groc per a que els tingueu visibles i que us ajudi també a valorar en la votació que s'està produint avui les novetats que han entrat en el document. Però sí que us demanem que mireu tot el document en global perquè així només estan el que se'ns ha acceptat de les esmenes que vam presentar el dilluns. I encara falten moltes,